vola des de l'aeroport de Barcelona al Prat, de Llobregat, Josep Tarradellas. Ho hem dit bé, no? Per aquí passa cada any 50 milions de persones. És la nostra porta al món. I com sempre passa amb allò que és important per Catalunya, el govern d'Espanya, l'Estat, ho té ben controlat. Per començar, perquè tot això que veieu pertany a l'Estat espanyol. I, a més, ho té ben controlat perquè la gestió està reforçada per una entitat, AENA, Aeropuertos Españoles y Navegación Aérea. AENA, de fet, és el que es van inventar quan es va acabar l'ocupació militar dels aeroports espanyols per part de Franco. És una mena de consorci públic-privat, una cosa d'aquestes que no saps mai exactament qui mana. De fet, ja la van privatitzar amb un 49% pensant que així seria molt complicat que mai ningú arribés a desmuntar-la. I sabeu qui mana AENA? AENA hi mana un senyor que es diu Maurici Lucena. AENA és una mica com el senat dels aeroports. És allà on hi van a parar polítics fracassats, polítics que ja no vol ningú. També com el senyor Duran i Lleida, que fa molt poc va entrar a formar part del seu Consell d'Administració. Però seguim endavant. AENA es presenta al món com el mayor gestor aeroportuario del mundo. I, de fet, això no tindria per què ser necessàriament dolent. Només que quan ets el més gran del món en un país com Espanya, quan hi ha altres països que són 10 vegades, 20 vegades més grans que Espanya, potser alguna cosa estaràs fent malament. De fet, l'aeroport de Barcelona està considerat el número 43 en valoració dels usuaris de 100 i per darrere de l'aeroport d'Atenes. I què passa si vols queixar-te? L'aeroport de Barcelona viu al segle XX encara. No té Twitter, no té Instagram, no té cap de les xarxes socials que coneixem. De fet, per no tenir, no té ni e-mail ni telèfon. Si et vols queixar de l'aeroport de Barcelona, has de trucar a un telèfon que està a Madrid. Sorpresa! Això és la zona d'aparcaments antiga de la T2. Una zona d'aparcaments que es va construir perquè, com que havien planificat malament la T1 i s'estava arribant tard, no hi havia literalment espai on posar els cotxes. Aquests aparcaments es van utilitzar durant un parell d'anys fins que la T1 es va posar en funcionament i ara estan absolutament abandonats. Sabem que AENA és mala gestora. Però diríeu, escolta, si és mala gestora, pot ser tan mala gestora per Madrid o Barcelona, no? Però us vull explicar com es fa la gran trampa i com AENA beneficia Madrid a costa de Barcelona. Imagineu-vos que AENA li dona una targeta com aquesta, una targeta normaleta, a l'aeroport de Barcelona. I a l'aeroport de Madrid li dona aquesta, hi ha una Visa Or. Els ingressos dels dos aeroports, que tenen un número de passatgers similar, van al mateix compte corrent. Però, en canvi, un té una Visa Or per gastar-se tot el que vulgui i l'altre només té una Visa normaleta per gastar-se poquet. Això vol dir que els ingressos que genera l'aeroport de Barcelona, en el fons, estan pagant la Visa Or de l'aeroport de Madrid. Però encara és més bèstia, perquè com que la comptabilitat d'AENA està tota centralitzada a Madrid, tots els impostos que paga AENA de les inversions de Barcelona, per exemple, comptabilitzen com impostos generats i pagats a Madrid. I això és el que fa que l'Estat pugui dir amb tota la barra que Madrid finança la resta d'Espanya. Per això AENA fa una cosa incomprensible en una empresa teòricament transparent, i és que quan presenta els resultats anuals, presenta els resultats de tota l'empresa, però no presenta els resultats de cada aeroport per separat. I ho fa perquè si els presentés, cauria tota la mentida. I es veuria que Barcelona és qui manté tot el sistema d'aeroports espanyol, que no és un sistema de solidaritat, que és un sistema en el qual un dels aeroports potents manté la seva competència artificialment. Fa alguns anys l'Estat podia boicotejar alegrement i a consciència l'aeroport de Barcelona a través, per exemple, de pactes amb altres països que només permetien que Iberia, la companyia de bandera, volés a Madrid. Els últims anys això ha canviat una miqueta perquè l'Estat ja no controla Iberia i ja no pot decidir alegrement on es vola i on no es vola. Per això el control és menys visible. Per exemple, de dues maneres. Una, gestionant l'aeroport de Barcelona com si fos
l'últim ministeri de tots, el ministeri més xungo, no respon, no arriba, tot va tard. I segona, també fent només aquelles inversions que són absolutament imprescindibles quan l'aeroport ja està absolutament col·lapsat. És a dir, deixant que l'aeroport de Madrid sempre tingui capacitat per acollir nous vols i deixant l'aeroport de Barcelona sempre al límit de la seva capacitat. Això fa que quan una companyia es planteja una inversió de futur en un dels dos grans aeroports, sempre pensi que Madrid tindrà més espai per créixer que Barcelona. I per què és tan important tenir un gran aeroport? Doncs ens ho explica la pròpia AENA. Això sí, referint-se a Madrid. AENA ens explica que la diferència entre tenir o no tenir una connexió directa amb una ciutat del món pot anar de fins a 20 vegades més intercanvis comercials. Però això no és tot. En el cas de Madrid, l'aeroport genera el 10% del producte interior brut de la Comunitat de Madrid i genera també 40.000 llocs de treball i més de 100.000 indirectes. Les institucions catalanes ja fa alguns anys que van promoure un comitè de rutes al qual hi participen diferents institucions i que fa la feina comercial d'anar a buscar aerolínies per tot el món que vulguin viatjar a Barcelona, que vulguin volar a Barcelona, perquè AENA no fa aquesta feina comercial. Sí que la fa a Madrid. L'Ajuntament de Barcelona no s'ha cregut fa temps ja la força de l'aeroport. Per això l'ignora, per això ignora el Prat de Llobregat també. Podria i hauria de fer molt més per l'aeroport de Barcelona. Per començar, tornar a reactivar el comitè de rutes, però per seguir, començar a parlar dels grans debats de futur de l'aeroport, perquè l'aeroport se'ns queda petit i l'Estat ens ven que amb un tren d'alta velocitat caríssim per arribar fins a Girona, això ho resoldrem. I no, això no es resol amb un tren d'alta velocitat. Això no es resol amb la llotja del Bernabéu. Això no es resol amb les constructores. Això es resol plantejant un debat seriós sobre què fem amb les pistes de l'aeroport, com gestionem l'aeroport. Barcelona, l'Ajuntament de Barcelona, ha de ser el primer en denunciar la situació colonial d'explotació que pateix el nostre aeroport. Perquè l'aeroport és la nostra porta al món. És molt més, de fet. L'aeroport ens permet saltar-nos la geografia. Menys aeroport vol dir més Espanya, vol dir més control. Més aeroport vol dir més Europa, més llibertat.